2. Atzars del particularisme, un mateix poble. Como fue poblado desde su conquista casi todo de la nación catalana y tomó de ella la lengua, y están tan paredañas y juntas las dos provincias, por más de 300 años han pasado los de este reino debajo del nombre de catalanes, sin que las naciones extranjeras hiciesen diferencia ninguna de catalanes y valencianos. Por el nombre de catalanes se entendían los unos y los otros, por ser todos de una misma lengua, en nación desde los principios de la conquista y por más de 200 años. Aquests dos textos pertanyen a les dècades de la història de la insigne i coronada Ciutat i Reino de València, que Gaspar Escolano publicava en 1611. I almenys per aquells 200 o 300 anys de què parla el cronista, la cosa resulta clara. Eren todos de una misma lengua i nació. I el nom originari no podia deixar de ser l'únic comú, tant davant dels altres com davant de nosaltres mateixos. No solament per la població de la conquista, sinó també, i més encara, per les contínues onades d'immigrants procedents del Principat que s'escalonen fins a la primeria del segle XVI, el País Valencià era constitucionalment català, malgrat el fet de quedar articulats en un regne a part, els valencians se sentien allò que eren, vers catalans, perdido, com ho havia dit Ramon de Muntaner, que més o menys tothom durant la nostra edat mitjana tenia la seva ascendència directa en les terres del nord de l'Ebre. D'entrada, doncs, la consciència de catalanitat seria una consciència de filiació, la nova estructura política en què immigrants i descendents d'immigrants s'integraven havia de produir de seguida l'ús habitual del gentilici propi del regne. Els habitants del regne de València havien de dir-se valencians, inevitablement, però per molt de temps, això no vol dir sinó que eren naturals o veïns del nou estat. No es tractava d'un nom amb intenció nacional. La distinció entre catalans i valencians dins de la corona Aragó es reduïa a indicar una pertinença jurisdiccional, una ciutadania, en el sentit jurídic del passaport, de la paraula. Des de fora dels territoris de la corona, la duplicitat de gentilici resultava supèrflua. Catalans i valencians eren súbdits del rei d'Aragó i la diferència entre regne i principat es feia imperceptible. En canvi, hi surava la identitat de la llengua i la unitat d'estil. Per a un estranger, els valencians no eren sinó catalans, uns catalans més, com els del Principat o com els de Mallorca. Els italians, que tantes invasions militars i pacífiques de la nostra gent hagueren de sofrir en el 14 i el 15, no distingien entre uns i altres. Tan catalani érem com llur nomenclatura, els valencians com els del Principat i els de les Illes. Odio la chiesa romana in mani dei catalani. S'exclamaven els indígenes davant de l'assalt dels borges valencians a la seu pontifícia. Tanmateix, el mot català difícilment podia resistir la càrrega amfibiològica que les circumstàncies li imposaven. Era alhora nom nacional comú i nom específic per als homes i les coses del Principat. Internacionalment catalans eren tots els catalanoparlants i de vegades ho eren considerats també els mateixos aragonesos. Quan Calist III, el primer papa de Xàtiva, proclama orgullosament l'esplendor de la nació catalana en la seva època, Magna profecto est gloria nationis Catalanae diebus nostris. Papa Catalanus, Rex Aragonum et Sicilia Catalanus, Vicecancellarius Catalanus, Capitaneus Ecclesiae Catalanus. Deia, empra el terme català en aquella accepció ampla, però de cara a l'interior el nom era confusionari. No és pas que valencians i mallorquins el rebutgessin. Una frase de Sant Vicent Ferrer fa de citació obligatòria en aquest punt. Vosaltres de la serrania, diu adreçant-se a un auditori de la comarca valenciana de frontera, qui estats enmig de Castella i Catalunya e per çò prenets un vocable castellà e altre català. Ansel de Turneda, en 1417, s'autodefinirà com de nació catalana i nascut a la ciutat de Mallorca. I al segle XVI, Baltasar de Romaní i Valencià, en publicar la seva versió castellana dels poemes d'Ausiàs Mar, encara qualifica el poeta de caballero valenciano de nación catalana. De tota manera, la distinció terminològica s'imposava.